més de 30 anys. Òbviament, estem parlant de Joan Díaz, dels Terrats, el gran mestre de Joan Díaz, el Guim García, que va jugar en secció tenor, i sobretot, sisplau, respecte, estic parlant de Nacho Romero. Nacho Romero, en secció tenor, que va morir a la gira del 27. I aquest era un dels seus temes preferits. Pío Manel, gràcies per